Ahir ja us vam dir que estàvem pendents de parlar amb l'Albert Bosch, l'alpinista de Sant Joan de les Abadesses, que ahir va coronar el cim de l'Everest. Ha costat una mica, però aquesta tarda el Jordi hi ha pogut parlar. L'Albert està tan content que, perquè us en feu una idea, el seu blog explica que li hauria agradat que hi hagués un campionat del món de felicitat per poder-s'hi presentar. No n'hi ha per menys. Si a vegades quan truques a dues cantonades de distància es penja la trucada perquè la cobertura fa de les seves, imagineu-vos trucar a la muntanya més alta del món, l'Everest, amb els seus imponents 8.848 metres d'altura. Però felicitar el 19è català que fa el cim més mític bé que s'ho mereix. Es diu Albert Bosch i amb dues frases ja ens deixa clar que arribar al cim del món és dificilíssim. Felicitats, Albert! Moltes gràcies! Ha costat un ou i pas de l'altre, això, Però bueno, ja ho tenim. L'atac al cim i el descens al camp base van tenir moments complicats. A l'ascens va ser normal, passa que vam sortir una mica més tard per les previsions meteorològiques, vam anar ajustant, però el descens sí que va ser una mica èpic, perquè un dels companys es va quedar sense oxigen i es trobava molt malament i el vam haver d'ajudar, doncs vam anar-ho fent bé i vam anar-ho combinant-ho perquè ell no tingués risc de vida i per això vam tardar 20 i pico d'hores. Més de 23 hores entre pujar i baixar sense descansar ni un minut et deixen tan fet pols que no et surten ni les llàgrimes. Ostres, vas tan apurat, jo em pensava que no tenia ni energia per plorar de l'emoció. Ibai, per una vegada que corones la muntanya en majúscula, els núvols et fan una mala passada i et surt una foto tirant a lletjota. Malauradament tenim molt males fotos de cim perquè es va tapar l'hora de cim, amb la qual tenim fotos perquè la gent digués sí, és l'Everest. Aquesta paraula, Everest, ha estat l'última que ens ha arribat des del seu telèfon per satèl·lit. L'emoció de l'Albert és doble. Fa prop de 4 anys, quan va coronar el Kilimanjaro, la muntanya més alta d'Àfrica, va tenir la idea de pujar als cims més alts de cada continent. El van seguir l'Elbrus d'Europa, la Concagua a Sud-amèrica, la piràmide de Cartens a Oceania, el McKinley a Nord-amèrica, el Mont Vinson a l'Antàrtida i ara l'Everest, el cim més alt d'Àsia i del planeta. Després d'agafar la bici i participar a la Titan Desert, de córrer al Sàhara a la Marató de Sables, de pujar al cotxe o a la moto en 7 ral·lis Dakar i ara posar-se al currículum les muntanyes més altes de tots els continents. Quin serà el següent?